Després de fer l'avenc dels prats, a les proximitats de Bóixols, hem vingut a Montanisell per una bona pista que uneix els dos sectors. Del mateix poble puja una pista apta per a tots els vehicles i que, passant pel Forat i Masia del Pitarell, ens porta a la part obaga de la Serra de Sant Joan. A partir d'aquí, la pista segueix. Jo opino que també és apta per a tots els vehicles i va remuntant suaument per l'obaga de Fontfreda, fins quasi a l'entrada de la mateixa cova de l'Urni. Són quarts de 5 de la tarda que arribem a l'entrada de la cova, que es troba protegida per un mur de mamposteria i una reixa que suposa normalment de l'estar oberta. S'accedeix a l'interior mitjançant una escala que baixa un desnivell d'uns 7 metres i a partir d'aquí trobarem dues escales més que ens permetran accedir en els diversos nivells de la cavitat i a les àmplies sales, bellament decorades, on hi trobarem grans columnes i moltes concrecions. Per arribar a la darrera sala ens cal passar per un punt on cal que ens ajupim una mica. S'acaben les escales, eh? Aquí hi ha un cordó guia. Desconec quan hauria ser ni de qui va ser la iniciativa de treure un partit de la cova de l'Aramini. Però està clar que el projecte es va quedar a mitges i actualment els elements instal·lats han iniciat el seu procés de degradació. I no tan sols aquests, sinó que l'incivisme d'alguns ha omplenat de pintades molts indrets de la cavitat. Un fet molt trist, ja que el procés de milions d'anys que l'ha anat modelant es veu erosionat per quatre deixalabrats sense el més mínim sentit del respecte. Aquest nom curiós de la cova de l'Armeni sembla ser que procedeix del vol d'Armènia. Una barreja d'òxid de ferro, d'argila i silicats càlcic i de magnesi que, segons he pogut llegir, utilitzaven els boticaris i també artesans per colorejar alguns objectes i donar-los el to daurat. Què tal, la cova d'Armini? Llàstima de les pintades de la gent incívica que ha anat fotent, però en general està més molt maca la part final. Amb les darreres llums sortim de la cova. Ara ens queda, com sempre, un llarg retorn fins a casa, que avui caldrà que fem sense aturadetes, doncs el toc de queda diu que a les 10 tothom al seu cau. Fa fred i el bosc està en silenci. I tancant el paisatge per l'est, l'omnipresent pedra ens diu adéu.